Hola, soc Marc i vaig a explicar-vos un llibre que se diu Tres titelles embruixats. Tracta de que una xiqueta que se diu Sílvia la adopten en un refugi d'Àfrica i se la queden. En el col·le li diuen que no va tindre hogar, que quan els seus pares tingueren el bebè li van a deixar de voler-la. I els seus pares van tindre el bebè i a Sílvia no li van deixar-li de voler i va escriure una nota. Este llibre m'ha agradat perquè és un poquet de por. A mi m'ha paregut.